Hi havia un mur. No semblava gaire important. Estava fet de manera tosca, amb pedra sense tallar i argamassa. Una persona adulta podia treure el cap per sobre sense problemes, i fins i tot un nen podia enfilar-s'hi. En el punt on creuava la carretera, en lloc d'haver-hi un portell, el mur degenerava fins a convertir-se en mera geometria, una línia, la idea de frontera. Però la idea era real, era important. Durant 7 generacions no hi havia hagut res en el món més important que aquell mur. Com qualsevol altre mur, era ambigu, bifacètic. Allò que hi havia dins i fora depenia del costat des d'on s'observava. Mirat des d'una banda, el mur envoltava un camp erm de 24 hectàrees que s'anomenava Port d'Anarres. Al camp hi havia un parell de grues pòrtic, una plataforma de llançament, 3 magatzems, un garatge per a camions i un dormitori. Aquest últim edifici feia l'efecte de ser durador, brut i lúgubre. No tenia ni jardins ni nens. Era evident que ningú no l'habitava i que els que hi passessin no hi havien de restar gaire temps. En realitat, era una unitat de quarantena.